L'any 1923 calculem que devia tindre 16-17 anys, el tiet Claudi, s'entera que hi havia aquest incendi. Cervera era molt petiteta i ràpidament devia agafar la càmera, se'n va anar cap allà i va tirar unes quantes fotos. Per fer com una mena de resum de la importància del Claudi Gómez Grau i el seu treball fotogràfic, potser podríem dir, ara una paraula que potser el definiria és que va treballar o va actuar com a fotoperiodista, documentant. I són unes fonts documentals molt importants. Si no, ell no hagués fet aquesta foto, aquí potser a la nostra comarca no l'hagués fet ningú més. Destacar que va ser una persona autodidacta i que li van interessar tots els temes possibles. Pues sí, el meu tiet Claudi, sobre els anys 22-23, el senyor Agustí Duran i Sampere, que era el seu padrí de bateig, li va regalar una càmera de fer fotos i una bicicleta. La bicicleta no va passar gran cosa, però la càmera de fer fotos sí que li va agradar molt i es va posar a tirar fotos a diestro i siniestro. A l'època hi havia molt poca gent que fes fotos i a la gent li agradaven aquest tipus de fotos que feia i al cap de molt poc temps ja va començar a tindre encàrrecs i es va professionalitzar. Jo crec que la importància de la fotografia del Claudi Gómez, és perquè és com un document de treball. Ha pres imatges de formes de vida que en aquell moment ja estaven en procés d'acabar-se, oficis antics, oficis que s'estaven perdent. Tenim moltes imatges que ara són importants documents per veure aquestes formes de vida. Potser no sabríem quin tipus de gorra portava un pagès dels anys 30 si ell no hagués fet aquesta fotografia. El senyor Agustí Duran i Sampere era un historiador que estava a Barcelona però tenia una casa aquí, perquè provenia d'aquí. L'Agustí Duran i Sampere té necessitat d'abastir gràficament els seus treballs. El Claudi és aquí i ell és a Barcelona i està en aquest procés de muntatge d'això, de l'arxiu, de la biblioteca. I així és com comença el Claudi al món de la fotografia. El fet fotogràfic era documentar una vida que havia estat molts anys igual i que es preveia que canviaria tot i abans de que es perdés, unes imatges sempre van molt bé. Als anys 30, a Verdú, la comarca del costat, l'Urgell, hi havia unes importants fires de bestiar. A part, Verdú és conegut per la seva terrissa des de temps immemorials, quasi bé, i aprofitant aquesta fira, ell va fer també algun encàrrec des del procés de fer el fang, de coure'l, de desenfornar-lo. I a part de la terrissa també hi ha tota una sèrie de fotografies de persones. També en aquesta visió etnogràfica, etnològica. Entre el 42 i el 44 van documentar la vida pirinenca. I és aquí on trobem les fotografies ben bé de caire etnogràfic, llindes de portes, llindes de finestres, els arreus de les bèsties. El Claudi primerament es desplaçava en moto. Fins potser primer es desplaçava en bicicleta. Després amb sidecar, quan ja va tindre una miqueta més de calés, i no arribava ni amb la moto ni amb el sidecar, i arribava a peu. Es desplaçava en moto. Ell suposa que no sempre, i al Pirineu igual anava en cotxe de línia, però ell com a vehicle viatjava amb una moto. Era una ànima lliure.
arribaves a puestos que no podies arribar amb un cotxe. Era una persona intrèpida, inquieta, una ment oberta. El problema era portar totes les càmeres i portar tot l'equip que portava. Suposo que un dia que plovia devia ser un problema gros. Les fotografies del Claudi, a no ser que fossin un encàrrec que hagués de documentar la façana d'una església, per dir alguna que ara em ve al cap, sempre hi ha persones. La sèrie de la pagesia estan fent la batuda o llaurant amb els animals, amb ovelles, sempre hi ha persones. Aquesta va ser una càmera dels anys 50-60 més o menys. Té dos objectius, llavors l'un és per mirar, que es mira a través del visor i la imatge la veus a través del primer objectiu, i el segon objectiu és el que la imatge va directament a darrere on hi ha la pel·lícula. Totalment manual, no té ni autoenfoc, com porten totes ara, ni té cap tipus d'automatisme, o sigui que la llum la gradues tu totalment. Com era? Pots simular com era fer una foto? I fer una foto és, primer passaves la pel·lícula i després miraves pel visor i feies la foto. És una foto divertida. Com ara ens faríem una selfie aixecant el braç, doncs és el mateix que la gent fa ara i surt ell amb la seva inconfusible pipa. Entrava molt bé a la gent, els hi preguntava moltes coses, se'ls feia seus, i quan ja, com si diguéssim, ja eren amics, llavors agafava i feia les fotos. Jo crec que aquesta mateixa manera d'entrar a la gent és el que li va facilitar moltíssimes coses.